que hi ha un dèficit d'acció per part del govern de la Generalitat, tenint en compte que volia aprovar un decret de sequera, però que ningú ha tingut en compte que potser el govern governava en minoria i, per tant, que havia de pactar coses. Després s'acaba fent populisme, però el tema està en que s'està malgastant aigua, que aquí a Palamós i Sant Joan s'està parlant de que s'han pres mesures, com per exemple no regar els parcs públics o que no hi hagi aigua a les fonts o que no hi hagi aigua a les dutxes, però quan podem pujar, per exemple, a la zona del Vedrun, al carrer Xaloc, o també a la zona dels pisos Sant Martín, allà te'n dones compte que hi ha molta pèrdua d'aigua a través de les canonades. Per tant, el que hem de ser conscients és que no només hi ha el problema aquest de les canonades i del malbaratament, sinó també de les dutxes, que per altra banda no ens han respost. Ens hem trobat directament que al Facebook un veí penjava aquesta imatge. I aquí és on nosaltres creiem que cal lideratge. És a dir, nosaltres no necessitem que els regidors siguin uns tècnics més. Per això tenim els millors tècnics de la província. El que necessitem és que els polítics prenguin decisions i liderin, perquè el que ens pot venir aquest estiu, i no per ser alarmista, però ho estem veient tots, no plou. Veiem com tenim també les autopistes que ja van marcant atenció amb els pantans, no?, de cares a les visites, el tema de la sequera, el tema dels focs, dels incendis que es poden provocar, estem en autèntic risc d'haver de prendre decisions molt brusques.